Sou a la base Antàrtida Check, perquè aquest és l'autèntic centre del món. El que passa aquí afecta el clima de tot el planeta. Heu estat escollits entre milers de joves per formar part del projecte Bon Clima Informatiu de l'Organització Internacional per la Natura. Com bé sabeu, la humanitat ja ha començat a fer els passos necessaris per revertir el canvi climàtic. Però hi ha una amenaça contra aquesta transició. S'han detectat lobbies que no volen combatre el canvi climàtic o que fins i tot el neguen. Escampen mentides a través de la desinformació i creen un ambient desfavorable a la lluita contra el canvi climàtic. Està perjudicant a tots perquè estem fent que no es prenguin les mesures adequades per frenar el canvi climàtic. I qui ho fa això? Doncs per interès, no? Doncs sobretot les indústries relacionades amb el petroli, amb les siderúrgiques, i veieu, aquí heu vist algunes formes d'aquesta desinformació. Una és això, no? El negacionisme. Negar que el canvi climàtic existeix. Per això sou aquí. La vostra missió és formar-vos per combatre les mentides sobre el canvi climàtic. Si sou capaços de superar les proves, sortireu d'aquí convertits en capturadors de cofets. Hi ha uns determinats gasos que estan en excés. Aquests gasos provoquen que el planeta s'escalfi. Què és el que hem fet avui aquí? És un dels efectes que té un excés d'un dels gasos que provoquen aquest escalfament, que és el diòxid de carboni. El que hem fet ha sigut una simulació. Nosaltres no podem posar diòxid de carboni allà dintre de l'aigua perquè el diòxid de carboni és un gas. I el que hem fet ha estat agafar un altre àcid. Hem agafat àcid acètic, que és vinagre. Si el diòxid de carboni acidifica els oceans, aquestes petxines es desfan, es fan molt bé. Doncs hi ha una manera de comprovar quanta matèria orgànica hi ha en un sòl, que és agafar aigua oxigenada i fer una reacció química. És veure com un component de la matèria orgànica reacciona amb aigua oxigenada i produeix oxigen. Llavors es considera que el terra, quanta més matèria orgànica tingui, vol dir que més s'ha produït aquesta absorció d'excés de diòxid de carboni. I després també hi ha discursos o narratives retardistes que el que volen és que no es prenguin amb urgència les mesures adequades. I què feu vosaltres? Si intenteu contrastar aquesta informació o no? Perquè, per exemple, una de les coses que hem de fer és avaluar la font, saber si una font és fiable o no és fiable, perquè no ens hem de creure tots perquè ens arriba a través d'internet o d'altres mitjans. La lluita per salvar el planeta no es guanya només reduint la contaminació, sinó també combatent la desinformació. Confiem en vosaltres.